fa un mes ens va mobilitzar aquí a tot l'Estat per la derogació de les reformes laborals, per l'increment del salari mínim i perquè no es retalli el sistema de pensions i hagi un sistema de pensions dignes. Un mes després continuem igual i les dues organitzacions sindicals doncs, ens seguirem com a mínim mobilitzant cada dia 11 per situar de manera clara que cal apujar el salari mínim perquè la gent pugui arribar a final de mes, que cal derogar les reformes laborals per situar un sistema just per sortir d'aquesta crisi econòmica i al mateix temps doncs, garantir un sistema de pensions dignes perquè la gent que es jubili doncs, tingui una jubilació amb dignitat. I un missatge molt clar als governs, especialment al govern de l'Estat. Això ja es tenia que haver produït en part fa un any, just després de la investidura, la derogació parcial de la reforma laboral. Ha passat un any, podien haver uns mesos d'excusa per la pandèmia, però no hi ha excusa. I en el moment polític actual, doncs un missatge molt clar, que el govern de l'Estat no es despistin. No es despistin amb el pollo de Madrid si hi ha eleccions o no hi ha eleccions, no es despistin amb si la investidura a Catalunya, el govern serà de manera d'una altra, perquè el que necessitem són solucions polítiques que són del seu àmbit competencial per gestionar aquesta crisi econòmica amb drets. I per això doncs, exigim doncs, que la derogació parcial de la reforma laboral es produeixi ja de manera immediata, que s'apugi el salari mínim i, evidentment, que no retalli el sistema de pensions. Si no hi ha canvis a l'1 de maig, l'1 de maig serà un 1 de maig intens amb aquestes reivindicacions i, sobretot, exigint al govern de l'Estat que derogui ja les reformes laborals.